Avui va d'espies. Avui va d'espies, perquè hem trobat dos llibres que ens han agradat, amb discrepàncies, però ens han agradat. Perquè aquella tradició del Le Carré i després bestsellers grans sobre espies, avui dia no s'estila gaire, que no? Bueno, sempre hi ha algú que ho prova, i jo crec que ara hi ha hagut aquest senyor, que és el que no t'ha agradat a tu, el Mike Herron, i que a mi m'ha agradat molt perquè va començar aquella sèrie que es deia Caballos Lentos, i que després han fet una sèrie meravellosa a la televisió, no sé quina d'aquestes cadenes, que és molt bona adaptació perquè adapta cada temporada un llibre i ho fa molt bé. I clar, vaig veure la sèrie i ja no vaig llegir els llibres, és el que passa a la vida. I llavors va arribar un que diu, aquest és una altra aventura fora d'aquello. I vaig agafar, i sí, és el mateix món que ha explicat amb els altres llibres, amb una aventura que passa en 3 moments diferents d'allò, del passat, el present i el futur, no? I mentre m'estava llegint això, que tu vaig dir, em vas dir, va molt lent, vaig dir, sí, però és que està molt bé. Tu em vas dir, em vas contraatacar amb aquest. Ah, exacte. I anem a parlar d'aquest, llavors. Aquest senyor William Boyd li he llegit llibres molt bons als 80s i 90s. Ah, sí? Sí. No sabia això. Clar, per això me'l vaig mirar. Llavors... Però era molt jove, llavors, quan ho va escriure. Bueno, molt jove, sí. Sí, unes novel·les magnífiques, oblidades. Un buen hombre en Àfrica, sobretot les noves confessions em va agradar molt. Bueno, llibres magnífics. I ara els últims que feien no m'interessaven gaire. I aquest el vau posar aquí a policia, que dic, el William Boyd, una novel·la policíaca, a veure. I bueno, és d'espies, i més que d'espies, és de joc de mentides i veritats. Sí. I això és el que m'ha agradat. Bueno. Aquesta altra és diferent, és minuciosa, és Le Carré, quan hi ha gent que no li agrada, en què parla de coses separades, molt ben descrites, molt lentes. Però també hi ha jocs de veritats. Sí, home, és que si no va d'espies. No va de morts, va de mentides. Esclar, és la gràcia. Aquí, a més, passa una cosa, té un ritme molt trepidant, com mig de novel·la de James Bond, però un personatge menor. Ell no és espia. I està molt ben escrita, Està molt ben escrita. Però té moltes anècdotes. Per exemple, arriba a Espanya i diu la seva ciutat preferida era Madrid. Sí. Dius, però quantes vegades has estat a Madrid, aquest home? Si no és espia ni res. No ho saps, no t'ho diu. Però hi ha frases que dius, bueno, això és molt d'allò de pel·lícula de James Bond. És que crec que aquest senyor ha començat una sèrie, perquè acaba una mica obert. Sí. I em temo que comença una sèrie. Hi ha dones boniques, i hi ha moments de traïcions, i hi ha moltes coses que no podem desvelar perquè la gràcia del llibre... I també hi ha un passat i present. Comença amb un món molt passat, quan ell és un nen, que dona peu a l'inici del llibre. És molt entretingut, jo penso que tots dos som entretinguts, que aquest és més directe, i entra en un món d'això d'espionatge, que potser que teníem una mica perdut i que és molt entretingut. No. William Boyd, la luna de Gabriel és el protagonista, Alfaguara, i aquí el Mike Herron, Salamandra.